La pel·lícula de Recursos Humans, malgrat que té més de 10 anys i que era de molta actualitat en aquell moment a França, doncs 10 anys després continua sent d'actualitat i més en el nostre país. La pel·lícula aborda un tema d'implantació d'horari flexible, en aquell moment amb la introducció de les 35 hores a França, i l'aborda de forma magistral el director. Utilitza un recurs que després ha utilitzat en altres pel·lícules amb molt d'èxit, que és el d'emprar actors amateurs. De fet, només hi ha un actor protagonista de la pel·lícula, que és l'enginyer, que és el fill d'un dels protagonistes. Aquest és un actor professional, la resta són tots actors amateurs perquè volia transmetre molta versemblança amb la història i que et sentissis que els treballadors estiguessin patint de veritat, no? Vull dir, quan estiguessis veient la pel·lícula que no reconeguessis com a actors famosos amb els protagonistes. La pel·lícula tracta de la introducció de la jornada flexible en una fàbrica, però s'utilitza a la vegada també per fotre fora gent i dimensionar de forma més petita la plantilla. Aquests conflictes humans són molt normals amb gent d'edat que té dificultat i que té dificultat d'adaptació i que ens demostra que no és tan fàcil a vegades fer accions que creiem que són bones pel treballador i el treballador, en canvi, ho percep com una agressió. Per tant, a vegades sí que estem fent coses que millorem la qualitat de vida de la gent i a vegades no. Quan diem que és de molta actualitat al nostre país és perquè hi ha acords entre les patronals i els sindicats i amb l'administració on reconeixen que una de les formes per sortir de la crisi és precisament fer l'horari flexible. La idea és poder adaptar la plantilla en funció de les necessitats de l'empresa i evitar, per exemple, el pagament d'hores extraordinàries i tenir els costos controlats perquè et dimensiones en funció del que necessites i la gent la tens quan la necessites. Això en el món desenvolupat podríem dir que és bastant necessari, perquè nosaltres a les ciutats, per exemple, pràcticament el 75% de l'activitat econòmica és en el món dels serveis, i els serveis té una característica que és que es consumeix mentre es produeix, i per tant has de tenir una dimensió esperant el client. Quan vas a comprar el pa el vols immediatament, el vols al cap de 3 dies. Doncs aquest és el tipus de problemàtica que fa que hi hagi unes corbes de demanda que van canviant al llarg del dia, al llarg dels dies i al llarg de les setmanes. I per tant, la flexibilitat de l'horari ens és molt important per nosaltres. Clar, això vol dir que tendim cap a una societat on les organitzacions tindran horaris diferents per a tots els treballadors. Cada persona tindrà el seu horari. O sigui, tendim cap a horaris individualitzats. Això implica que la gestió d'aquesta informació és més complexa. La gestió. Per una banda, l'organització d'aquest horari, per exemple, amb jornada anualitzada al llarg de l'any, es pot arribar a necessitar models matemàtics per poder fer aquesta adaptació dels horaris per trobar la millor solució. Això a França ho hem fet sovint i s'ha fet en moltes ocasions, de tenir aquesta corba de demanda al llarg de l'any i veure com dissenyar els horaris en unes condicions determinades, condicions molt estrictes, per cert, perquè puguis adaptar els horaris amb aquestes necessitats i avisar, sobretot amb temps, amb molt de temps a la gent, perquè pugui planificar la seva vida personal i pugui conciliar amb la seva decisió personal, bé per estar amb la família, bé per fer activitats d'oci, de salut, d'esport, o del que sigui, de cura, etc. Clar, ens trobem que, per una banda, podem arribar a necessitar emprar models matemàtics i, per una altra banda, estem generant moltíssima informació, que estem dient que volem que sigui individualitzada, que cada persona ha de saber quin és el seu horari, quines són les seves vacances, totes les incidències que pugui haver-hi, etc. Per exemple, fa un moment dèiem que tendim cap a reducció, pràcticament estan desapareixent les hores extres, pràcticament estan desapareixent. Doncs clar,
el que volem és, si desapareixen les hores extres però ens demanen que ens quedem treballant perquè es necessita, una forma de que tothom surti beneficiat és poder compensar aquestes hores en un moment en què el treballador li vagi bé. Doncs la gràcia, que també aquí està la dificultat novament, és separar la càrrega d'hores de treball amb la compensació que vulgui el treballador quan estigui pactat amb l'empresa de que no cal que vingui a treballar perquè pot fer alguna activitat privada. Doncs la gestió d'això és fonamental que es faci bé, perquè la idea és separar aquestes decisions, és a dir, que si avui t'has de quedar, no cal que demà vinguis una mica més tard. Hauries de venir més tard quan vulguis, quan et vagi bé perquè tinguis un compromís o per el que sigui, o perquè puguis aprofitar hores acumulades per algun dia més de vacances, el que sigui. Doncs el que hi ha és una gran complexitat i per això creiem que estem davant d'una revolució en la forma de gestionar els recursos humans. Llavors, en aquest sentit, aquesta pel·lícula és paradigmàtica, perquè quasi la podríem veure com si fos un documental. És a dir, es planteja una situació, veus com a espectador el que pensa l'empresa, veus el que pensen els diferents tipus de treballadors, veus com actua els representants dels treballadors, veus com actua un nucli familiar, perquè hi ha el pare i el fill, el pare, que és un senyor gran que porta molts anys treballant a l'empresa, i el fill és un enginyer que ve a treballar en l'empresa i és el que lidera el projecte d'horari flexible. I per tant, podem, com a observadors, veure la pel·lícula com si fos un documental. És a dir, ostres, què pot passar quan introdueixes un concepte d'horari flexible en una empresa que treballa en un número important de persones i que estan acostumats a viure a toc de sirena. Quan sona el xiulet, doncs te'n vas a la fàbrica, quan torna a sonar, te'n vas a dinar, quan torna a sonar, tornes a la fàbrica, quan torna a sonar, te'n vas cap a casa. Aquesta forma de viure ha estat normal amb els pobles industrials. Això, quan dic que és del segle passat, és del segle passat de veritat. Vull dir, avui en dia estem en una altra història. Ara, avui en dia, tendim a organitzacions on aquesta flexibilitat de l'horari vol dir que hem d'organitzar-nos de forma diferent. I ens hem d'organitzar tenint en compte que el temps és un element clau per la vida de les persones i que és un factor sistèmic. Un factor sistèmic vol dir que el que facis relacionat amb el temps, amb una activitat, has de tenir present que t'afecta a la teva vida en un altre moment. És a dir, quan diem, és que no tinc temps per fer no sé què, doncs resulta que és possible que no tinguis temps de veritat perquè has malgastat el teu temps en un altre moment. I aquesta és una reflexió que penso que és força interessant i que aquesta pel·lícula ens ajuda a reflexionar sobre la forma de gestionar la nostra vida, de la forma d'entendre la gestió del nostre temps vital. Bé, la jornada de 35 hores a França implica, en el seu moment, la reducció de les hores setmanals, o sigui, passes de 40 hores a 35. Però, en realitat, continues cobrant el mateix sou, és a dir, que cobres el mateix, però continues cobrant el mateix sou. Això funciona perquè passes a considerar la teva jornada anualitzada. És a dir, no pensis en la teva jornada de la setmana, sigui les 40 hores o les 35, sinó en la jornada anualitzada, sinó quantes hores tens a l'any. Com que tens 5 hores menys per les setmanes que tinguis a l'any, doncs treballes potser 200 hores menys que abans. Però clar, això vol dir que l'empresa pot ser que una setmana li interessi que treballis 38 hores, una altra 32, una altra 28, una altra 43, una altra 48, una altra 25. Doncs, clar, la mitja és 35, però pot haver-hi aquesta variació. Perquè no hi hagi un abús de l'empresa envers el treballador, el que hi ha a les lleis franceses és una sèrie de condicions, que són molt estrictes i són moltes, com per exemple que has d'avisar de l'horari amb una antelació suficient, si hi ha canvis, perquè poden donar l'horari de tot l'any, però pots fer canvis, però si hi ha canvis t'han d'avisar també amb unes setmanes d'antelació, i a més hi ha condicions del tipus, per exemple,
si hi ha el que en diem, per exemple, setmanes dures i fortes, i setmanes febles. Setmanes fortes serien que treballes, per exemple, més de 45 hores, i febles vol dir que treballes més de 30, per exemple. Doncs hi ha unes condicions que et diuen si treballes setmanes fortes que no siguin més de tantes seguides. Doncs n'hi ha més encara. Tot això, fer-ho a mà per un número determinat de persones, que pot ser des de 30 fins a 500 o 1.000, això és impossible fer-ho a mà. Llavors, n'hi ha models matemàtics que permeten introduir aquesta informació i et donen la millor solució. Aquests models són models d'optimització, on hi ha unes dades i unes variables, i aquestes variables et donen com a resultat en el model d'optimització, et donen com a resultat quin és el millor horari que compleix amb totes aquestes condicions. Llavors, aquests programes són molt complexes i llavors el que nosaltres hem proposat i amb la investigació que hem desenvolupat a la Universitat Politècnica de Catalunya hem proposat enfrontar-nos amb aquests problemes en 3 etapes per fer-ho més fàcil. La primera etapa és la que diem de planificació, que és models matemàtics que miren tot l'any i el que fan és repartir la jornada al llarg de tot l'any. Et va dient, doncs aquesta setmana treballaràs 40, la següent 36, la següent 23, la següent 32, la següent 35, etc. Et diu les vacances, si estan pactades o no, com haurien de quedar, etc. Això seria la planificació, models matemàtics pensats per planificar o replanificar si fas un canvi. La segona fase és la de programació, que és un cop saps quantes hores treballaràs aquella setmana, que et digui en quin horari, per a cada persona. Llavors, de totes les possibilitats que tens, veure quin és l'horari que has de fer. L'horari, normalment, el que nosaltres proposem, per exemple, és que sigui a partir d'un conjunt d'horaris possible. Una persona que treballa 30 hores a la setmana pot tenir molts horaris possibles. Pot ser treballar cada dia les hores seguides, o matí i tarda, o començar a les 9, a les 10, o a les 8, vull dir que hi ha moltes combinacions. Això vol dir que una persona que treballi 30, 35, 40 hores a la setmana pot tenir 300 horaris possibles. Llavors dic, d'aquesta llista de 300 horaris, quin faig d'ells? Amb unes condicions determinades. Vull dir, alguns horaris doncs potser estan més penalitzats que altres perquè són més durs, o d'altres són més acceptables. Doncs també tornem a utilitzar models matemàtics per anar a agafar quin és el millor horari a assignar a cada persona. Hi ha una tercera fase, que és dir, mira, ja sabem quantes hores treballaré, ja sé en quin horari, ara digue'm per fer quina feina. Per què? Perquè també estem en una societat que fomentem, tenim la garantia de que és millor, fomentem que la gent sigui polivalent, és a dir, ens preocupem de formar la gent i ens preocupem de que la gent sigui capaç de fer diverses coses. Fugim del que tradicionalment havíem dit de l'especialista, que només fa una cosa. Doncs, clar, si ets especialista i només fas una feina i ets el jefe, donar-li la feina a un és molt fàcil, o fas això o res. Clar, si aquesta persona, en comptes de ser especialista, pot fer diverses feines, ja no és tan fàcil, perquè el responsable ha de dir, de totes les feines que tu ets capaç de fer, quina has de fer? Doncs amb el tercer model matemàtic, el que fem és dir a la persona, mira, sabent les hores que treballes i en quin horari, ara et diré què has de fer a cada hora. Llavors, sabent la polivalència de la gent, doncs la idea és introduir aquest model matemàtic per poder fer aquesta assignació. Llavors, aquests models poden ser més complexes perquè pots introduir conceptes força interessants com pot ser l'eficiència del treballador, la idoneïtat de que faci una feina o una altra, i la prioritat. És a dir, si puc fer dues feines, quina és la més prioritària que faci. Per exemple, ens hem trobat casos de metges que et diuen, mira, jo soc especialista en no sé què, però una part del meu temps l'haig de dedicar a fer altres especialitats, perquè clar, el dia que em toqui de guàrdia no puc dir, no, és que jo només sé del meu i no sé de la resta. Això, per exemple, amb anestesistes ens hem trobat. Doncs la idea és poder fer models matemàtics que puguin anar repartint la feina d'aquesta persona, d'aquest professional, que la puguis anar assignant-li feines diferents per tenir-lo sempre de forma permanentment formada i activa amb la seva professió.